Bon dia a tothom. Si us sembla anem començant, que la programació és molt densa i val més que complim horari encara que falti gent. Jo, en primer lloc, voldria agrair a la directora de la Fundació La Pedrera, la senyora Marta Lacambra, una mica per la seva presència, per acompanyar-nos en aquestes jornades i també per cedir-nos aquest espai. Per tant, Marta, en aquest sentit, moltes gràcies. També voldria agrair a l'equip del Damià i a tota la seva gent per l'esforç en organitzar aquestes jornades, que esperem que sigui del gust de tothom. La programació crec que és força correcta, és força bona, per tant, en principi pinta bé. Jo només us voldria dir una sèrie de pautes, una mica perquè l'Agència Catalana de Patrimoni aposta per aquest tipus d'activitats. Hi ha una raó que és comuna a totes les organitzacions, és que com a tots ens preocupa el tema de formació permanent dels nostres professionals i fomentar el debat entre els professionals. Aquesta seria una raó. I l'altra, que és una raó també important, és que un dels objectius bàsics que té l'Agència Catalana de Patrimoni és el foment de l'ús del patrimoni. Per tant, aquesta és una de les activitats bàsiques que tenim nosaltres. En tenim altres com la gestió del patrimoni propi de la Generalitat de Catalunya, els monuments i jaciments que són de la Generalitat, no? Però aquesta seria una dedicació específica que volem, i per tant aquestes jornades, que són les terceres, ens van com anell al dit en aquests objectius. Per tant, serveixen de debat entre professionals, que és el que hem dit, i també serveixen com una de les entrades del foment de l'ús del patrimoni és el turisme. En aquest cas concret és un dels temes que a nosaltres ens interessa sobremanera. Poden haver-hi altres com el tema d'ensenyament, com altres vies que tenim per fomentar l'ús del patrimoni, però el turisme també és una de les vies importants que tenim avui en dia. També volia dir que sortosament hi ha moltes coses que han canviat en la relació entre el binomi patrimoni i turisme, i és senzillament que a hores d'ara hi ha una relació més intensa en totes les estructures de turisme, i ens referim a la Direcció General de Turisme i també a l'Agència Catalana de Turisme. Per tant, jo en el poc temps que porto en la direcció de l'agència hi he trobat que hi ha uns fòrums d'intercanvi i uns procediments i una aposta en comú d'actuacions i programes. Per tant, celebro aquesta línia, espero que això es vagi accentuant, perquè la gestió del patrimoni cultural i la relació entre patrimoni cultural i turisme ha de ser intensa, i en aquest sentit hi ha d'haver-hi col·laboració entre els responsables de les diferents estructures. Jo ja només voldria parlar una mica de les jornades. Veureu que teniu diferents blocs. Hi ha una primera ponència marc, que és la del Greg Richards, que ens defineix una mica el perfil del turisme i una mica els seus interessos. Després hi ha dues taules rodones, que una és sobre les estratègies sobre les presentacions de patrimoni, que serà la que jo concretament també moderaré, i després també hi ha la difusió i comercialització del patrimoni cultural en l'àmbit turístic, que la modera el Patrick Torrent, que és el director executiu de l'Agència Catalana de Turisme. I després, a la tarda, tenim casos o experiències concretes i que estaran emmarcades per una ponència marc, que serà la del José Antonio Donaire, i després tindreu els exemples de Dubrovnik a través del cinema i en una sèrie també que els gironins hem viscut de prop, com és el tema de Joc de Trons. Després hi ha el Tiwanaku en el llac Titicaca, que també és una experiència interessant, el paisatge emocional de Miró a Mont-roig del Camp, i després tindríem la de Stonehenge. I després, com a cloenda, una mica per treure'n conclusions, tindríem la ponència de la Dolors Vidal. Per tant, aquest seria el marc en el que ens mouríem aquestes jornades, i no sé si hi ha la Dolors Vidal,
però bueno, una cosa que ella sempre ha volgut, que aquest contacte entre turisme i patrimoni es produís, i jo crec que al cap del temps, o sigui, la lluita que ell ha tingut per això s'està assolint i s'està aconseguint. Per tant, moltes gràcies i bon dia. Bé, molt bon dia a tothom. La veritat és que fa molta il·lusió veure l'auditori ple d'amics i de coneguts. En principi havíem parlat amb el director de l'agència de fer una introducció com a anfitriona de la Pedrera, d'aquest auditori, però ens ha semblat que en realitat, molt breument, podíem aprofitar aquesta ocasió per explicar dues experiències de turisme i patrimoni cultural i turisme. Una d'urbana, la Pedrera, i una de no urbana, Montsant Benet. De fet, hi ha una situació comuna a tots vosaltres i és l'interès per veure quin potencial té el que la visita en el patrimoni cultural per part de turisme sigui una font d'ingressos. En el nostre cas ha estat determinant. Nosaltres érem una fundació que rebia diners d'unes entitats financeres que en el moment en què han desaparegut, els ingressos de la Pedrera ens han permès seguir custodiant el 2% del territori de Catalunya, ens ha permès seguir mantenint un patrimoni de la UNESCO com la Pedrera, un monument patrimoni nacional com el monestir de Sant Benet i tota la línia d'acció social al voltant de l'Alzheimer, el Parkinson, la pobresa, la igualtat d'oportunitats, que en cap cas hagués sigut possible si no haguéssim partit d'imaginar des del moment zero que els ingressos de la Pedrera havien de ser aquella font que ens permetés sobreviure. Hi ha 3 límits. El primer límit, ja l'he dit, claríssimament som un patrimoni de la UNESCO i l'aforament d'aquest edifici jo crec que és el més controlat d'Europa. Mai hi ha més de l'aforament permès en simultani a la Pedrera. Tota aquesta lluita, discussió permanent sobre l'extralimitar l'ús dels monuments per part del turisme, només es tracta que el gestor del monument no ho permeti i que es cenyeixi estrictament a les normes de funcionament de l'edifici. La segona és que nosaltres, com a fundació, que tenim uns estatuts i uns valors, inclús l'acolliment que fem del turista, del visitant, ha d'estar traspuat d'uns valors determinats i d'una voluntat de servei. Per tant, claríssimament no és un entra, que l'important és fer ingressos, l'important és entra, disfruta, valora i finalment adona-te'n que qui t'ha rebut és una fundació sense finalitat de lucre. I després hi ha una altra qüestió que a nosaltres ens sembla vital. Tot el personal que treballa a la Pedrera, en la seva totalitat, és personal propi. Per tant, tothom té un contracte laboral vinculat directament a la nostra fundació. A Sant Benet és impensable que aquell monestir es pogués mantenir sense, en un primer moment, l'ajuda d'una entitat financera, en un segon moment, evidentment, ha compensat la Pedrera i ara, doncs, perquè tenim un nou booking, perquè efectivament som destinació durant tot l'estiu de turistes francesos, anglesos, danesos, que han vist que realment al voltant d'un monestir hi ha uns equipaments d'una qualitat extrema, s'està produint la situació quasi de break-even en el que les visites dels turistes són els que ens estan permetent generar tots els ingressos per conservar, mantenir el projecte museogràfic i el projecte arquitectònic. Per tant, per tots aquells que tinguin alguna dubte, que crec que dels que esteu convocats aquí n'hi ha poques,
el patrimoni cultural pot ser una font d'ingressos si es gestiona un turisme de qualitat. I jo crec que aquí està el secret. És a dir, tot aquell turisme que no tingui un interès en què part de les seves vacances, part del seu visita turística, sigui per veure equipaments culturals de qualitat, doncs evidentment no hi entraran i per tant no hi ha possible col·lisió. Ara, per tots aquells que efectivament quan trien una destinació com Barcelona, com Catalunya, pensen en la quantitat d'actius culturals que són visitables i que li ofereixen la possibilitat de que la seva visita sigui una visita qualitativament molt satisfactòria, som un país únic. Tenim paisatge, tenim monuments, tenim museus, tenim jaciments, tenim tots aquells elements que fan que una visita pugui complementar tota mena dels interessos turístics, modernisme, romànic, gòtic, barroc. Evidentment, som un país privilegiat. Jo us diria que sempre estem oberts a fer jornades de debat com aquestes, ens hi sentim especialment implicats per les dues raons que us he dit al principi, tant per ser gestors de la Pedrera com per ser gestors de Mont Sant Benet, però a més, la veritat és que tenim la sensació de que podem ser un exemple d'èxit perquè en realitat nosaltres som molt conscients de que ja estem allà on podem arribar. Entre els 918.000 visitants, el possible millor màxim que podríem tenir a la Pedrera estem a tocar. Fem uns esforços relatius per arribar a aquest milió, perquè quan arribem al milió ja haurem estat al límit. Per tant, on sí que efectivament posem tota l'èmfasi perquè encara hi ha marge de maniobra és a Mont Sant Benet. En molt poc temps sentireu a parlar d'un nou projecte a Sant Benet. Està bé que avui ja comenceu a tenir la sensació de que molt aviat us l'explicarem, però en tot cas, benvinguts, moltes gràcies, bona feina i segur que les taules i la jornada de la tarda serà molt interessant. Gràcies per estar aquí. Bon dia a tothom. Don't panic. No vaig a dir res més en català. La meva filla odia com jo pronuncio el català i la falta de vocabulari que tinc, o sigui que em quedaré amb l'anglès. No els torturaré més amb el meu precari català. És un plaer tornar aquí. Fa 8 anys ja vaig ser-hi. I vaig ser justament en aquesta sala i vaig ser per la primera conferència internacional sobre turisme creatiu i Caroline Corrett, que és la persona que va organitzar aquella activitat, és avui amb nosaltres. Per desgràcia, ha perdut la veu, o sigui que haurem de trobar una manera creativa de donar-li veu al llarg del dia d'avui. M'han demanat que li digui, que parli dels turistes culturals, què són, què fan, què volen, per què són aquí, i segurament alguns es preguntaran i per què no se'n van a casa seva. Però, com dic, aquest és un tema molt interessant perquè ha crescut enormement en els últims anys i a més ha canviat moltíssim. Ha canviat molt des que vam començar a parlar sobre el turisme cultural fa uns quants anys. Que bé, la tecnologia funciona, escolta, quina meravella. Vam començar a parlar del turisme cultural, a pensar-hi, fa uns 25 anys. Es va organitzar un projecte europeu sobre el turisme cultural a Europa i això es va encetar en aquella època perquè en aquell moment ningú no sabia exactament què era el turisme cultural. Se'n començava a parlar, però no hi havia cap definició exacta, la gent no sabia quants turistes culturals hi havia ni què feien ben bé. Així que el nostre projecte
a través de la xarxa Atlas va ser inicialment trobar resposta a aquests interrogants. Així que vam fer un projecte de recerca d'abast europeu que ens va permetre començar a definir una mica què era el turisme cultural i qui era aquesta gent. Després hem fet moltes altres coses. Hem fet recerca sobre el desenvolupament del turisme cultural, etc. Així que aniré complementant la informació de la recerca d'Atlas, que ja porta molt de temps en marxa, amb feines i recerca més recent que hem anat portant a terme. Una part és un informe recent sobre la OMT, l'Organització Mundial del Turisme, i les sinergies del turisme. Es pot descarregar, parla del desenvolupament del turisme cultural a gran escala, les sinergies sobre turisme, entre turisme i cultura, i un altre informe que estarà disponible la setmana que ve, m'asseguren, és un informe de l'organització Ciutats i Governs Locals Unides, que té la seu a Barcelona precisament, que analitza les sinergies entre les polítiques culturals i el turisme. Una gran part del debat sobre el turisme actualment és com a molt negatiu, no? Una mica encaminat a aturar el turisme, però no hi ha gaire debat productiu, proactiu sobre com podem aprofitar el fet que tinguem tant de turisme. O sigui que aquest informe és un intent d'avaluar com podem desenvolupar una relació més proactiva, més positiva entre la cultura i el turisme. I això estarà disponible, em diuen, a partir de la setmana vinent, però jo ja comentaré algunes de les recerques que hem fet per aquest estudi. El que està força clar quan parlem del turisme cultural a escala mundial és que creix. Creix. No creix més ràpid que el turisme en general, però a mesura que creix el turisme, com ha fet en els darrers 25-30 anys, que ha anat creixent a un ritme d'un 5-6% anual, doncs el turisme cultural també creix. Així que ara tenim uns 500 milions de turistes culturals internacionals que viatgen cada any. El missatge més important és que aquest creixement no s'atura, no té pinta d'aturar-se aviat. Com a part de la recerca de l'Organització Mundial del Turisme, vam preguntar als experts en turisme cultural arreu del món si creien que creixeria el turisme cultural i gairebé tothom va dir que sí. O que creixeria una mica o que creixeria molt. Així que el turisme cultural no desapareix, els turistes culturals abunden, són nombrosos, però qui són? Què volen? El que volen ha anat canviant al llarg dels darrers segles i sobretot al llarg de les darreres dècades. Pierluigi Sacco i els seus col·laboradors de Milà han escrit recerca molt interessant sobre com es crea la cultura i com la creació de cultura ha anat variant al llarg de les darreres dècades i, segons ells, hi ha 3 eres de producció i consum cultural. A la primera era, que han anomenat cultura 1.0, en l'època de la cultura preindustrial, la cultura només estava a l'abast de les elits. Hi havia patrons, la gent que tenia molts diners, els mecenes, etc. Passem a l'era cultura 2.0. Aquí es democratitza la cultura s'obre a les masses i la idea que la cultura és un sector cultural comença a quallar. Molts governs han desenvolupat les indústries culturals i creatives com a motor econòmic, com a manera de no només fomentar l'educació i la cultura dels seus ciutadans, sinó també com a sector cultural, sector econòmic, i per això es parla de les indústries culturals. Més recentment hem vist el creixement de les tecnologies digitals i tots tenim capacitat de ser directors de cinema perquè tenim un telèfon mòbil a la mà, no? Així que ara, avui, en l'era de la cultura 3.0, la nostra relació amb la cultura està canviant. Estem a l'era postindustrial, postmoderna,
en què hi ha aquesta mena de gresol cultural, aquesta barreja de cultures. És un sistema que funciona de baix a dalt, no de dalt a baix, no des de les elits. Tots podem contribuir a la cultura, tots podem fer cultura. Ara les persones són els prosumidors, són productors i consumidors, són co-creadors. La cultura no és una cosa que nosaltres, doncs, que algú crea i la planta allà al davant d'un consumidor pensant que la gent la consumirà de la manera que el seu creador pensava que es consumiria. No, avui en dia molts consumidors també volen intervenir en la creació i en la interpretació d'aquesta cultura. Per tant, estem en una situació radicalment diferent de la que teníem abans. En l'era de la cultura 1.0 s'iniciava això del turisme cultural. La gent anava a veure, anava a consumir aquests elements de les arts, no? Les arts en el sentit més elevat. La gent anava als museus, a veure monuments, i així és com va començar el turisme cultural. Començava amb això del gran tour. La gent una mica s'educava a través del turisme i de la cultura. És això dels grans viatges històrics. A la cultura 2.0 es desenvolupa el que s'anomena el turisme cultural massiu. La Pedrera s'ha convertit en un objecte de turisme cultural massiu. Si hi ha 1 milió de persones que venen a veure un edifici, això ja és una qüestió de masses. I és una cosa que no només es veu a Barcelona, sinó que es repeteix en ciutats arreu del món. Aquestes imatges ja ho expliquen, no? Aquí a l'esquerra veiem una imatge d'Amsterdam, i Amsterdam i moltes altres ciutats doncs, estan una mica veient-se-les amb totes aquestes conseqüències del turisme cultural de masses, com està passant a Barcelona. I ara mateix a Amsterdam hi ha un debat interessant sobre el turisme i la ciutat. I sobretot té a veure amb aquest cartell, I Amsterdam. El nou govern d'esquerres d'Amsterdam diu que haurien de treure aquest cartell perquè és com egoista, no? És sobre jo i no sobre nosaltres. Sí, és un punt de vista, o és un debat acadèmic interessant, però quan van proposar treure el cartell, els residents d'Amsterdam van dir no, nosaltres estem molt orgullosos d'aquest cartell i volem conservar-lo. Què és això de treure'l? I això il·lustra com la cultura es crea, es recrea i la gent hi participa. No només els turistes que fan servir aquest cartell com a fons de les seves fotografies, sinó per part dels residents de les ciutats que incorporen en el seu imaginari personal elements nous de la ciutat. Això és un debat molt interessant que s'està produint en ciutats de tot arreu. Com podem una mica... Què hem de fer amb aquestes masses de turistes que venen a consumir cultura i quina mena de cultura consumeixen quan són entre nosaltres? I ara el que tenim, sembla, és el desenvolupament de la cultura 3.0. Estan començant nous estils de turisme que tenen poc a veure amb la cultura elevada, amb l'alta cultura que havíem vist abans en les eres anteriors, a l'era de la cultura 1.0 o 2.0. Ara, els turistes culturals busquen, perquè els ho diuen o perquè ells mateixos ho troben, coses com les antigues fàbriques que hi ha als afores d'Amsterdam que s'han convertit en zones d'exposició. I aquí hi ha, doncs, per exemple, jo vaig anar la setmana passada al nord d'Amsterdam a una fira d'art assequible i estava a petar. I no era només gent que parlava neerlandès, sinó que parlaven anglès, francès, italià, castellà. Hi havia molta gent estrangera que viu allà i molts turistes que estan consumint aquest art i aquest turisme cultural. Això passa a tot arreu. Actualment la gent consumeix molts elements diferents de la cultura contemporània. No només és l'antic llegat cultural que s'ha de conservar per l'ús actual i futur, sinó que ara mateix la gent està creant patrimoni actual, amb coses com, per exemple, l'art de carrer. Banksy és el més conegut, però hi ha molts artistes de carrer, grafiters, que estan fent la seva feina al carrer i això crea
noves atraccions culturals i nou patrimoni. Patrimoni que és molt difícil de conservar perquè en general desapareix al cap de 2 o 3 anys, però en qualsevol cas això està generant un tipus de cultura completament nova que la gent consumeix i vol consumir. Un dels missatges importants que voldria traslladar és que la cultura 3.0 no substitueix la 2.0 ni la 2.1, sinó que són capes que es van afegint. Per això està creixent el turisme cultural, per això la nostra participació en la cultura va creixent, perquè una persona que avui vingui a la Pedrera també demà anirà a veure un grafiti sota d'un pont d'autopista demà. És a dir, que ara consumim diferents tipus de cultura, no només un únic tipus de cultura. Què busquen els turistes culturals? Busquen experiències culturals. Si veiem com es desenvolupa l'economia, hem anat dels productes... Una economia industrial... Perdó, primer una economia extractiva. Passem després a l'economia que fabrica béns, després una economia que es lliura aquests productes als clients i ara passem a una cultura en què es representen experiències, els clients participen. Aquí és on arrenca el turisme cultural. Ara hi ha un nombre infinit d'experiències culturals que la gent pot fer i consumir a les ciutats d'arreu del món. I es podria dir que això està evolucionant per passar a una fase en què la gent ja no es dona per satisfeta només sent un consumidor passiu. Ara, moltes persones volen transformar-se ells mateixos a través d'aquestes experiències que viuen. Així que la gent pensa, com puc desenvolupar el meu coneixement? Com puc desenvolupar la meva espiritualitat? Com puc canviar com a ésser humà a través de les experiències que vaig tenint? Aquesta mena de transformacions són la mena de coses que estem veient en el desenvolupament del turisme creatiu. Jo pensava que la Carolina en parlaria després, però potser no en parlarà. Perquè, com hem dit, de veu no gaire, però segur que trobarem una manera de donar-li veu a la Carolina. Bé, tot això què vol dir? Que ens hem de replantejar què és el turisme cultural. En l'últim informe de la OMT es fa una nova definició del turisme cultural, però l'últim informe és molt llarg, malauradament. Però bàsicament diu que el turisme cultural no és només una qüestió de la cultura tangible, museus i monuments, sinó que s'ha convertit en una esfera molt més àmplia de consum, de producció i d'experiències. És una cosa que té a veure amb el llegat, amb la història, sí, però que també inclou doncs, la cuina, la literatura, la música, les indústries creatives. S'ha ampliat moltíssim el camp amb què hem de treballar. El turisme cultural abarca doncs, un camp moltíssim més ampli. I això també reflecteix en com els països es plantegen el turisme cultural. Nosaltres hem demanat als països que van respondre a l'enquesta quins elements són importants en el llegat cultural, en el patrimoni cultural del seu país. La resposta més comuna és el patrimoni tangible, és a dir, les pedres, la pedra, no? Els monuments. Però ben a prop, segueix de ben a prop el patrimoni intangible. I això també es reflecteix en la Carta de la UNESCO sobre patrimoni immaterial. Ara hi ha molt més interès en el patrimoni immaterial, no només en el material, i veurem com al darrere arriba la idea que les cultures contemporànies i les indústries creatives també formen part d'aquest creixement del turisme cultural. I això és ben important perquè la major part de la cultura que tenim és immaterial, és intangible i, a més, és contemporània. Perquè el que fem és conservar el que destaca més de la cultura, la Pedrera, la Sagrada Família, per exemple. Això ho podem fer, però no podem preservar-ho tot del passat. De manera que gran part de la cultura, del patrimoni cultural, té a veure amb el que estem fent ara. Què és el que estem fent ara? Si ens fixem en Catalunya, per exemple, si volem referir-nos a la
punta de la piràmide, com els museus, per exemple, el Departament de Patrimoni i altres organitzacions són qui ho gestiona, les grans institucions culturals estarien a dalt de tot de la piràmide. I després venen 2.000 monuments i què tenim per sota? Molta més cultura viva, dinàmica, producció cultural, com per exemple aquestes 4.000 festes, festivitats que alimenten el creixement cultural de la creativitat pròpiament dita. I això, de fet, ve recolzat per les associacions culturals que tenen 1 milió de membres en total. El patrimoni cultural no es ve representat per aquests 100 museus, per exemple, sinó el milió de persones que estan implicades en aquesta creació cultural a Catalunya. El patrimoni físic material del país ve recolzat per una base de la piràmide molt més àmplia, que és aquest patrimoni immaterial i la creació, producció cultural contemporània. Això és molt important, aquest missatge. Si ens agrada dir-ho així, doncs el que fem és referir-nos als edificis emblemàtics i monuments, com és el cas d'aquest edifici a la Pedrera. Això ho fem, però hi ha molt més que això, i no podem tenir la piràmide, la Pedrera a dalt de tot de la piràmide sense una base que aguanti bé aquesta piràmide. I això és una cosa que veiem també reflectida en les opinions dels experts, dels erudits, en aquesta enquesta de la OMT. El més important en el marc del turisme cultural és desenvolupar una relació positiva entre cultura i turisme, i això passa per la implicació de la comunitat local. Si la comunitat local no està implicada, si no participa en la creació, en la conservació i preservació del patrimoni cultural, què hi quedarà pel turista? Això d'entrada. I segona cosa, hem d'entendre els turistes per què venen, què fan quan venen. Preguntes d'aquesta mena. El que veiem, i això emana d'aquesta investigació sobre turisme cultural, doncs bé, és que el turisme cultural, diguem-ho així, creix. Si preguntes a la gent quina mena de tipus de vacances els agraden, normalment, i cada vegada més, parlen de turisme cultural. És una autodefinició. La població cada vegada és més conscient del que és el turisme cultural com a pràctica social i tenen més probabilitats d'etiquetar-se a ells mateixos d'aquesta manera, quan se'ls pregunta quina mena de turisme fan i quina mena de turisme els agrada. Els turistes culturals, de tota manera, són un grup ben divers. Quan preguntem a la gent que visita una atracció cultural d'alguna mena, el visitant de la Pedrera, posem per cas, si preguntes a un visitant, tu què fas quan vas de vacances? Et donaran un espectre realment molt ampli de reaccions. Hi haurà qui et digui, sí, jo és que he vingut per la cultura i per això viatjo, perquè m'interessa la cultura. I moltes altres persones diran, jo vinc a la platja, jo he vingut a la platja i avui plou, mala sort, i com que plou me'n vaig al museu. O resulta que faig una gira, o estic passejant, o m'agrada veure Barcelona. Respostes de tota mena, i hem de ser ben conscients d'això. Hi ha persones, turistes culturals molt implicats, que realment això és el que els mou, experimentar la cultura i viure-la en primera persona, i hi ha gent que no s'implica tan directament en la cultura, però que també són importants, que també compten, però tenen una mentalitat diferent, i el plantejament de les seves vacances doncs, és molt diferent comparat amb una persona que ho ha planificat específicament. I això ho veiem reflectit a les xifres que ens proporciona també aquest informe de l'Organització Mundial del Turisme, la OMT, que ens diu que el 40% dels turistes globals són turistes culturals, i si ampliem la definició de turisme cultural, i això és cert, un 40% dels turistes internacionals fan alguna mena d'activitat cultural durant les vacances. Visitaran un museu, visitaran un monument, sigui el que sigui. Un contacte tindran. Però aquells que diuen, que afirmen, sí, és que jo viatjo específicament perquè m'interessa la cultura, aquest grup
grup és molt més petit. Només un 10% dels turistes internacionals són turistes culturals específics. Se'ls anomena així, específics, en contraposició als generals. Experimenten la cultura, sí, però combinat amb anar a la platja i anar al museu també. D'acord? Això és quelcom que hem de tenir en compte quan avaluem el turisme cultural i analitzem les necessitats que té un turista cultural. Això ho veiem també en l'increment dels omnívors, del consum omnívor. I això no té a veure només amb el turisme cultural, cada vegada tots som més omnívors a la vida en general, no? Estem acostumats a la multitasca, tots estem aquí, però tenim el mòbil a mà. M'esteu mig escoltant, i ja ho sé, m'esteu mig escoltant i algú està enviant tuits o algú està mirant els missatges al mòbil. Estem acostumats a això, no ens concentrem en una sola cosa, ja no ho fem això, sinó que fem moltes altres coses i sovint alhora. I això queda molt clar en el cas del turisme també. Si analitzem el turista jove, menys de 30 anys, per exemple, amb l'enquesta de la Confederació WISE de viatges, hi veiem aquells que afirmen que una de les seves motivacions és anar a la platja. També visiten llocs històrics, potser no tants com aquells que també visiten discoteques, per exemple, bars de nit. És una combinació interessant. Durant el dia la persona va al museu i a la nit te'n vas de festa. I això no és un turista pur que fa una sola cosa, sinó que combina tota una sèrie d'activitats. I el que hem vist, interessant, en els últims anys, és l'augment de gent que afirma jo vull viure com els d'aquí, és que he vingut perquè vull saber què és viure aquí. I molta gent local, residents, fan servir Airbnb, per exemple, per imitar l'estil de vida local, l'estil de vida d'aquell lloc. Ja no s'allotgen en hotels, sinó que s'allotgen en pisos, apartaments, perquè volen viure com el resident de Barcelona, en aquest cas, no? I una vida força normal en la mesura del possible. I la idea és que ja no és necessari consumir la cultura que es produeix específicament per al turista, perquè hi ha molts turistes precisament que el que volen és consumir l'autenticitat, la vida local, autèntica, genuïna d'aquell lloc que visiten. I la paraula local de sobte esdevé molt important i equival a valor cultural. Ja no és què hi ha al museu, quin museu he d'anar a veure, sinó què hi ha al carrer, a quin carrer he d'anar, què fa la gent un dia normal i corrent en una ciutat. Això és el que volen veure. Si te'n vas al barri de Gràcia, aquí a Barcelona, ara està a vessar de turistes que fan el que creuen que fa el resident d'allà, no? La vida local, que per ells és allò, és el que fan. Això és interessant en l'esfera del turisme cultural. Un altre tema interessant. Una de les troballes consistent en aquests estudis és que els turistes ja no són americans rics de cabells blancs, no. Aquest estereotip ja s'ha trencat. Són joves, també, i sorprèn perquè gent jove viatja i viatja molt. Són normalment aquests els que trobem en els museus i en els monuments. Població més jove, molt més que abans. Per tant, són turistes culturals amb un nivell d'educació elevat, que ha anat augmentant, i això ha portat un augment en el consum cultural, precisament. Aquesta gent que es defineix com a turisme cultural probablement tindrà estudis, tindrà la seva formació i també tenen alguna cosa a aportar ells també a aquesta experiència cultural. En lloc de només rebre, també donen. I moltes d'aquestes persones, de fet, són gent que estan vinculades d'una manera o altra a la cultura. Si tu parles amb un turista cultural, t'adonaràs de seguida que són gent que treballa en un museu o que treballa en un monument històric, o són artistes, o estan en les indústries creatives. Una tercera part, més o menys, dels encastats, una tercera part,
en diferents monuments d'Europa, ells mateixos estan implicats, és a dir, ells mateixos formen part de la producció cultural. Els productors i els consumidors culturals cada vegada són més iguals, són la mateixa gent, podríem dir. Això és un comentari interessant. De manera que, en general, la naturalesa de la cultura que es consumeix per part del públic està canviant de manera dràstica, de manera ràpida, s'està ampliant moltíssim i elements que potser ara no ens vinguin al cap van adquirint més i més importància a l'hora de prendre decisions quan un vol viatjar o ser un turista cultural. Si preguntem a un enquestat què el motiva i quina ha estat la seva experiència, una de les coses clau que esmenten és l'ambient, l'atmosfera. No saben definir què és, però quan ho troben sí que ho saben. I això és curiós. A Barcelona, per exemple, Barcelona té tones d'ambient, molt d'ambient i molt d'atmosfera. No saben explicar el què, els turistes, no saben on trobar-ho exactament, on han d'anar, però quan ho troben sí que parlen d'aquest ambient. I si Barcelona no ho tingués, això no seria tan popular com a destí, encara que tingui la Pedrera i la Sagrada Família i totes les coses que té. Després, el relax. Aquest turista cultural també què busca? Vol un lloc amb ambient relaxat i això explica per què un lloc com Barcelona té tanta tirada i tanta atracció. L'aprenentatge darrere del turisme cultural segueix sent important. L'interès té una puntuació de 4, pràcticament 4 sobre 5. Diuen, sí, jo vinc a aprendre alguna cosa, això també ho diuen, però no pesa tant com l'atmosfera, com l'ambient, com el clima que esperen trobar, clima en aquest sentit. Per tant, on van per trobar aquest mix, aquesta combinació? Van als mateixos llocs que anaven, aquesta és la realitat. Visiten el que visitaria qualsevol turista cultural tradicional, museus, llocs històrics, religiosos, monuments, galeries d'art, però cada vegada més tenim aquesta cua de producció creativa que veiem que va emanant i que va en augment, espectacles de dansa, teatre, cinema, concerts de música pop, i cada vegada hi ha més públic per aquests nínxols de cultura creativa que trobem fàcilment en una ciutat com Barcelona. És interessant dir també que si analitzem les visites formals, culturals, a Barcelona, hi ha un enfocament en unes icones molt clares. Gaudí, per si sol, Gaudí representa 10 milions de visites, ell solet, a Barcelona. I si afegim Picasso i Miró, un parell més d'icones que, de fet, en els 90 eren més importants. De fet, estem afegint uns quants milions més. I amb el pas del temps, la importància de Miró, Picasso, Gaudí ha anat caient una miqueta, perquè, relativament parlant, eren més importants a la dècada de 1990, i això és perquè l'oferta cultural de Barcelona s'ha diversificat i s'ha obert moltíssim, i ara hi ha moltes més coses culturals que es poden fer aquí a Barcelona, a part d'anar al Museu del Barça, que ja sabeu tots que és un dels museus més importants i més potents de Barcelona, el Museu del Barça. Doncs la gent cada vegada fa més coses. Les icones culturals com Gaudí són vitals, encara centrals i capitals per al sistema de turisme cultural en una ciutat com aquesta. I si ens fixem en l'experiència global del visitant, turista cultural a Països Baixos, en aquest cas. Països Baixos, ho veiem en pantalla, el 70% del turista cultural, de fet, passeja per la ciutat. Això és el que vol fer, s'empapa de l'ambient, se'n va a una cafeteria, mira els edificis, volta, i els edificis històrics són els quarts en aquest rànquing. Les parts formals del sistema de turisme cultural ja no pesen tant com les parts informals. I per això ara veiem aquestes xifres, no? I fotos de gent
fora de la Sagrada Família, fent fotos de la Sagrada Família, que no pas gent fent cua per comprar l'entrada per entrar dintre de la Sagrada Família, perquè els interessa l'experiència. Estan consumint una mena de cultura diversificada. És l'experiència la que volen, l'experiència de la ciutat, experiència urbana. A Amsterdam també això inclou el districte de vermell, no? Que és interessant. És interessant perquè és la part precisament més històrica de la ciutat, que és paradòxic, no es tracta només d'anar a veure les noies a l'aparador, sinó hi ha molt de patrimoni cultural allà. És un mix molt interessant, aquest famós barri d'Amsterdam. Les ciutats tenen molt de tot això per oferir. Si veiem la classificació de destins i que respon la gent quan se'ls pregunta quina és la destinació cultural preferida. Doncs surt el de sempre. París, Roma, Londres surten... Perquè, esclar, hi van molts turistes, no sorprèn que siguin els primers de la llista. I Barcelona també hi és, aquí dalt. Si bé és molt més petita que una ciutat com ara Londres, hi ha molta gent que esmenta Barcelona i la posa clarament en el top 10 de destins culturals. I això és una cosa que hem vist recentment. Hi ha hagut també un auge de noves ciutats, com ara Istanbul, que apareix en el top 10, que fa 20 anys no hauria estat tan amunt. Doncs bé, ara apareixen en aquests rànquings de destins culturals de preferència. Està canviant el panorama del turisme cultural a Europa. En som conscients aquí. Barcelona, com a destinació, ha saltat molt amunt des de les Olimpíades. Turisme cultural, turisme d'oci i altres ciutats també han fet aquest salt. Lisboa, per exemple, que ara la trobem molt amunt i que està molt de moda. Interessant, el cas de Lisboa és un dels estudis de cas precisament que vam fer servir per l'informe de la CGLU. El procés de culturització o turistificació de Barcelona ha trigat 30 anys. A Lisboa ha estat 5. En 5 anys han fet pràcticament el mateix. És increïble el cas de Lisboa. S'ha transformat radicalment el centre de la ciutat a una velocitat increïble i hi ha gent que es queixa d'això. Està clar, perquè ara hi ha turistes arreu, perquè està tan de moda anar a visitar a Lisboa. Però hi ha una altra cosa també. En primer lloc, això ha salvat l'economia de la ciutat durant la crisi. I la gent ho sap. D'això en són conscients. Són una mica més reticents a culpar el turisme en comparació amb Barcelona. I en segon lloc, s'ha renovat totalment el centre de la ciutat de Lisboa. Està magnífica. S'ha restaurat el centre de la ciutat. Clar, estava en runes pràcticament, no fa tant en realitat. I ara està tot renovat. Hem de pensar també en els efectes del creixement del turisme cultural a les ciutats. A vegades té un efecte negatiu, però també hi ha efectes molt i molt positius que no podem deixar de banda. Aquest diagrama és curiós perquè ens mostra el creixement relatiu de ciutats relativament petites com Barcelona, com Lisboa, si ho comparem amb Londres o París. La gent s'interessa cada vegada més en el que podríem anomenar ciutats petites. I l'auge d'aquest turisme en aquestes ciutats atrau també moltíssima inversió. I això està clar. A Barcelona, i ho sabem tots amb les inversions en hotels, etc. Però també veiem un altre efecte, i això ha sortit en l'estudi de la Confederació de Viatges Guais, i és l'augment del nombre d'hostals. Si un passeja per Passeig de Gràcia en 5 minuts, què veurem? No veurem només el Generators, no? Un hostel amb 800 llits, sinó que veurem també petits hostels
una mica imbrincats en el teixit de Gràcia, posem per cas, del barri de Gràcia. I això ho veiem, i en veiem molts. Ho veiem a Gràcia, però també està portant inversió en altres bandes. Aquests hostels més petits els engega algú que té un vincle d'alguna manera amb les indústries creatives i estan venent una experiència creativa local de l'atmosfera de Barcelona i segurament més concretament de l'experiència del barri de Gràcia, en aquest cas. Això és un efecte, clarament, del turisme cultural. Una xifra interessant també que va sorgir i que vam analitzar és la següent. Si mirem la distribució d'aquests hostels a tota Europa, veurem que la cultura és el que atrau qui s'allotja en aquests hostels. Aquelles ciutats que tenen més bona puntuació pel que fa a oferta cultural són les ciutats que tenen més d'aquests hostels. Per tant, no hem de pensar que els joves no s'interessen per la cultura. Sí que s'hi interessen i saben on trobar-la, i la gent que inverteix en aquesta mena d'allotjaments saben també on trobar-los i on instal·lar-se. Per tant, si mirem els factors, el rating, per dir-ho així, de diferents ciutats en tot el món, una de les ciutats precisament que vam estudiar va ser el cas de Barcelona. I si comparem Barcelona amb altres ciutats, en quant a satisfacció, quin és el grau de satisfacció entre el turisme jove, veiem que la cultura és el factor que més destaca. Barcelona té una puntuació altíssima, veiem la segona columna, pel que fa a activitats culturals. La gent s'implica en el turisme cultural quan ve aquí a Barcelona. I ho deia també abans, també la vida nocturna. La vida nocturna, en quart lloc, és interessant i és aquest mix tan estrany de Barcelona. Sí, ens anem a visitar un museu i també ho passem bé al vespre i a la nit. Hi ha aspectes menys positius, per exemple, l'augment de preus a Barcelona, que està dient doncs, que la relació qualitat-preu potser no és la que desitja el turista, i aquest seria un aspecte no tan positiu, i hi ha alguna àrea que preocupa entre els turistes que visiten la ciutat de Barcelona. La seguretat també és un altre missatge que surt. Tendències clau d'aquesta investigació, d'aquest estudi. Veiem que hem tingut un salt important del patrimoni material a immaterial i, per tant, l'oferta cultural s'ha ampliat i s'ha diversificat. S'ha remodelat aquesta oferta cultural. Ja no estem parlant tant d'una alta cultura, sinó una cultura local, la cultura del dia a dia i el voler consumir el que sigui que és local aquí. Jo amb Pablo Russo hem escrit un llibre fa poc, ell treballa a Tarragona, i hem analitzat aquesta remodelació de la cultura local, del local, i com això atrau i com tothom el que vol és implicar-se en la vida diària de la ciutat, sigui Barcelona, sigui una altra. I en aquest canvi, en aquest salt, canvi de paradigma, la manera com veiem ja la cultura, els límits del gust que teníem abans, no? Que potser separava classes socials, que potser ens separava segons tipus d'art, tipus de cultura. Això ha desaparegut i, per tant, tenim un mix de cultura digital, de cultura de tota mena, cultura jove, cultura no tan jove, popular. Tot això queda combinat i mesclat en aquesta mena de gresol del que anomenem consum omnívor. Cada vegada la gent què fa més? Doncs a la tarda se'n va a l'òpera i l'endemà se'n va a veure un partit de futbol. I això és un canvi interessant que fa que alhora sigui difícil identificar el turista cultural i realment identificar-los i saber què són, qui són, perquè avui serà algú que
sí, lligui amb aquesta idea que potser tenim al cap del turista cultural, però demà podrà estar fent una cosa que no té res a veure, que potser no ens portaria a pensar el mateix. Veiem un augment del desig envers les experiències autèntiques, que ningú té ni idea què vol dir autèntic. Jo com a acadèmic plego. He plegat, ja no sé com definir autenticitat ni què vol dir autèntic. Però li preguntes a la gent i et diu és que el que volem és això, volem autenticitat. I què passa? Doncs que a vegades això es resumeix en una cosa original, potser, original, que s'assemblaria autèntic, o local, coses locals. I és un d'aquests terrenys una mica confosos i el que volem que és l'original. Volem una cultura original i ens n'anem a veure la Pedrera perquè només n'hi ha una de Pedrera al món, però durant la resta de l'estada què busquem? Busquem el restaurantet local on van els d'aquí i no els turistes, oi? I intentem buscar aquesta autenticitat local. Tenim una mescla de creació de valor, una mescla de la cultura 1.0 i 2.0 i 3.0. En una ciutat com Barcelona, cada vegada és més important que la gent que ve de diferents mons, d'indústries creatives, culturals tan diferents, parlin. És molt important que es comuniquin, intentin entendre per què la gent ve a la ciutat, què fan una vegada són aquí a la ciutat i com les seves experiències es poden fer servir d'una manera positiva per ajudar Barcelona, per millorar la qualitat de vida a Barcelona. I aquesta és una de les bases del turisme creatiu, que s'està desenvolupant i s'ha desenvolupat, de fet, ja com a concepte aquí a Barcelona i que ajuda els turistes a implicar-se en el procés creatiu un cop són aquí. No es tracta de veure la cultura, no es tracta de fer-ne la foto, sinó fer cultura un cop són aquí a la ciutat. El missatge general que voldria donar és que tot està canviant, excepte una cosa. La majoria de les coses de la gent que hauríem classificat com a turista cultural o que s'autoanomena turista cultural, la majoria d'aquestes persones són relativament adinerades encara, amb estudis. La persona té estudis, té diners, no sé, fa 30, 40 anys, les persones que fa 30, 40 anys hauríem identificat com a turista cultural, encara pesen. I per això vull dir que encara ens falta molt per fer. Sí que tenim masses de turistes que arriben a llocs com Barcelona. Ens queda molt per fer, em refereixo a l'hora d'obrir al públic cultural i assegurar-nos que hi ha una participació molt més àmplia. I aquí, a l'informe que hem fet per la CGLU, això ho intentem mirar, no? Una de les maneres d'implicar una comunitat més minoritària, posem per cas en la producció de cultura, pel turisme, això seria molt, molt potent. Ens queden molts reptes per resoldre i molt camí per recórrer encara. Però bé, ja plego, ho deixo aquí i passa al català. Moltes gràcies per la seva atenció. Si voleu més informació, si voleu saber de què va tot això, ho trobareu a Acadèmia. Allà ho pengem tot i més tard avui penjarem també el text d'aquesta presentació i el PowerPoint us el podreu descarregar. Si no n'heu tingut prou, tot està a les xarxes. Això és Cultura 3.0 en acció, en viu i en directe. Gràcies. Thank you so much. Moltíssimes gràcies, Greg. Pausa de programa, 30 minuts per fer un cafè i esmorzar aquí a la Sala Gaudí. Gràcies.